Bona vesprada. Acabem ja la setmana. Avui és divendres 14 de febrer. Sumari i comencem. L'Ajuntament de Sueca continua amb els treballs de neteja de la zona marítima afectada pel passat temporal. Des del Departament de Serveis Municipals es calcula que en 15 dies finalitzaran tots els treballs de neteja i adequació. Les Falles de Sueca celebren una nova edició del Rally Humorístic, on els fallers i falleres tornaran a demostrar el seu ingeni. Enguany, el tema central serà tot el que envolta la factoria Disney. I com cada divendres, farem avui també un repàs als actes previstos per al cap de setmana a la nostra ciutat. Hola, bona vesprada. L'Ajuntament de Sueca continua els treballs de neteja a les nostres platges, que van ser afectades pel passat temporal. Des del Departament de Serveis Municipals es calcula que en 15 dies finalitzaran tots aquests treballs de neteja i adequació. L'Ajuntament de Sueca, a través de les regidories de Serveis Municipals i Medi Ambient, continua treballant a fons durant les últimes setmanes per a netejar la zona marítima i retornar l'arena a les platges després dels efectes del passat temporal. Els primers treballs es van concentrar en la zona coneguda com a Ratlla del Terme, en la qual es va procedir a la retirada d'una gran quantitat de peixos procedents d'una piscifactoria de Borriana que la borrasca va arrossegar fins a la nostra costa. A més dels operaris de l'empresa SAF, l'Ajuntament ha contractat també serveis externs per a poder recollir la gran quantitat de residus que es van dipositar a les platges, passejos marítims i carrers més pròxims, on s'està actuant amb maquinària de majors dimensions del Departament de Serveis i s'ha comptat també amb la col·laboració del Consell Agrari. En les zones de més difícil accés, els propis operaris de SAF estan retirant a mà tots els residus. Durant aquests dies, els treballadors estan retornant l'arena una vegada seca i neta a les platges. En aquests moments s'està treballant en la zona de Motilla. Des del Departament de Serveis Municipals es calcula que en 15 dies estaran finalitzats tots els treballs de neteja i adequació. Canviem d'assumpte. Este cap de setmana, les Falles de Sueca celebraran una de les seues activitats més divertides, el Rally Humorístic. En ell participen tant persones adultes com infants. Serà el pròxim diumenge. Primer començarà el Rally d'adults amb els vehicles a les 9 al carrer Sequial. I a les 10 tindran lloc les proves que s'iniciaran en l'escenari ubicat en la plaça de l'Ajuntament. A les 10 començarà també el Rally Humorístic Infantil, al mateix escenari. Com cada any, falleres i fallers de les diferents comissions de Sueca, el Perelló i el Mareny de Barraquetes participaran en esta divertida matinal en la que es mostren els vehicles que han confeccionat decorats per a l'ocasió i, a banda, han d'anar superant diferents proves. En acabar, es lliuraran els premis a les falles guanyadores i a la 1:15 aproximadament tindrà lloc una globota infantil com a colofó a les proves dels minuts. Enguany, el lema del rally gira a l'entorn de la temàtica Disney. De segur que ens sorprenen, com cada any, les creacions de les diferents comissions. I continuem parlant de falles. Una vegada finalitzat el concurs de sainets, enguany s'ha creat com a novetat una mostra de teatre infantil. Han participat diferents comissions falleres de Sueca. Enguany, la Junta Local Fallera de Sueca ha convocat la primera mostra de teatre infantil en la que han participat algunes de les comissions falleres de la ciutat. Esta mostra ha començat una vegada finalitzat el concurs de sainet. El passat dimarts 12 de febrer va ser el torn de la Falla Júquer i l'obra No en comptes històries, a la que pertanyen les imatges que estan veient en pantalla. Dimarts van actuar també els xiquets i xiquetes de la Falla Ronda del País Valencià, amb el cas de la Pensió Marieta.
I ahir dijous va concloure esta primera mostra de teatre infantil en les actuacions de la Falla Sucro amb T'he agafat caputxeta i la Falla Verge de Sales amb El rei sol li fa mal la panxa. Totes les falles que han participat rebran un trofeu el proper dijous 20 de febrer al Centre Municipal Bernat i Baldoví, dia en el que s'entregaran també els premis de la 38a edició del concurs de sainets. M'encanten els secrets. Jo voldria ser el que se n'acaba d'anar. Tu voldries ser Arnau. Home, no siguis burro. A mi m'agradaria ser contacontes. Parlem ara de l'oratge. Continua estable i sense novetats. Els mapes apunten alguns canvis a partir de dimarts de la setmana que ve, però fins a aquest moment tindrem un oratge primaveral poc usual per a la primera quinzena de febrer. Avui no tindrem massa núvols al cel ni massa novetats en les temperatures, que tornaran a tocar i fins i tot superar els 20 graus al centre i a la costa. Demà dissabte es veuran alguns núvols alts per l'interior i potser es formi alguna boirina a la costa o a les valls i planes del centre i de l'interior. Conforme avance la vesprada, podrà entrar un poc el llebeig i fer pujar lleugerament les temperatures. Diumenge encara apretarà més la calor i dilluns, amb l'arribada d'un front des de l'interior, ens creuarà la part càlida, la que va davant del sistema frontal, fent pujar les temperatures fins als 25 graus al centre i a la costa. Dimarts, una vegada ens creuer eixe front, baixaran les temperatures i el vent girarà a llevant a la meitat sud de la comunitat, on el cel quedarà més cobert i fins i tot podrà ploure. I com cada divendres anem a fer un repàs per l'agenda del cap de setmana a Sueca. Esta vesprada, al trinquet municipal Eusebio es disputarà la Lliga Professional d'Escala i Corda. Començarà a les 5 menys quart amb la partida de juvenils i a les 6 serà la 6a jornada de la fase regular de la Lliga, amb Genovés segon, Santi i Bueno, front a Marc, Nacho i Pere. Demà dissabte 15 a les 7 de la vesprada i diumenge a les 12 menys quart tindrà lloc el 4 Festival de Folklore Ciutat de Sueca. Dissabte serà l'actuació inaugural a càrrec de l'escola i grup L'Almogàver. Diumenge actuaran els grups Repicó de Manises, Algadins d'Algemesí i L'Almogàver de Sueca amb la rondalla La Morera. Serà a la placeta del Casal Jove. També dissabte a les 8 de la vesprada el Centre Municipal Bernat i Baldoví acollirà Història d'una maestra, teatre d'adults a càrrec de Cactus Teatre. Espectacle recomanat a partir de 14 anys. Les entrades costen 5 euros i es poden comprar de manera anticipada a Noticumi i també en la taquilla del Centre Municipal Bernat i Baldoví una hora abans de començar la funció. I diumenge 16 de febrer a les 6 de la vesprada el Centre Municipal Bernat i Baldoví acollirà el Gran Circ Total amb els germans Fabulosi, teatre familiar a càrrec de Tramant Teatre. Edat recomanada a partir de 3 anys i públic familiar. Les entrades costen 3 euros i es poden adquirir de manera anticipada en Noticumi i també una hora abans de començar l'espectacle en la taquilla del Centre Municipal Bernat i Baldoví. I recorden que durant el cap de setmana poden visitar també les dues exposicions que es troben a la sala municipal Els Corxets. A la planta baixa, l'Espai Moret acull la mostra de pintura Escritos des del silencio, de Miguel Ángel Maestre Llago. I a la primera planta, l'Espai Claros acull la mostra de pintura Llaurant la llum, de Teodoro Rodríguez Gil. L'horari de visites per a les dues exposicions és de 7 a 9 de la vesprada. I acabem avui amb una preciosa imatge de la lluna plena que va tindre lloc el passat cap de setmana. Es diu que és la superlluna de neu de 2020, la lluna més gran i brillant de l'any per la seva proximitat en la seva òrbita a la Terra. La imatge és del sueca Toni Sendra, gran aficionat a la fotografia, i ha estat seleccionada per la NASA per a les seues xarxes socials i la seva pàgina web on es publiquen les millors fotografies astronòmiques del dia seleccionades des d'arreu del món. Gràcies a Toni per compartir amb nosaltres aquestes espectaculars imatges.
I no se'n vagin perquè anem uns moments a publicitat i en tornar parlarem de la miastènia, una malaltia rara que es calcula que afecta a 15.000 persones en tot l'estat. Fins ara.